I on també estan escalfant motors per la festa major és a Montornès. Encara falten 10 dies per l'inici de la festa grossa montornesenca, però hi ha entitats que ja han començat a celebrar actes previs, com per exemple un torneig de futbol taula. Una competició que a més ha estat puntuable per al rànquing de la Federació Internacional de Futbol sobre Taula. Aquestes són les figures que més d'una vintena d'equips han utilitzat al torneig satèl·lit Montornès Barcelona de futbol taula. La carpa polivalent al Sorralet de Montornès ha acollit aquesta prova puntuable per al rànquing de la Federació Internacional de Futbol sobre Taula. Una sèrie de grups, de 4 participants cadascun. Aquests grups juguen entre ells només a una volta i a partir d'aquí els 2 primers es classifiquen per la segona volta, que ja són eliminatòries directes fins a arribar a la final. El futbol taula és un joc que intenta simular fidelment el futbol. Els jugadors han d'utilitzar l'ungla per defensar-se o marcar gol amb les seves 11 figures durant 2 parts de 15 minuts cadascuna. En cas d'empat, la pròrroga i els penals també decideixen qui s'endú la victòria. Això sí, el joc incorpora una petita diferència. Passa que aquí hi ha una línia a la frontal de l'àrea que tu no pots marcar gol si la pilota no entra dintre d'aquesta línia. Per tant, el camp és exactament igual que un camp de futbol, però sí que hi ha una línia que tu no pots marcar un gol des del mig del camp. T'has d'acostar per intentar ser el màxim realista a la frontal de l'àrea o dintre de l'àrea contrària per poder marcar gols. La jornada d'aquest diumenge amb protagonisme per un esport poc comú és una mostra de la variada oferta esportiva de Montornès. Jo crec que l'esport a Montornès ha de continuar creixent, és molt important per a les persones del nostre municipi, tant petits com grans, i jo crec que l'esport és vida i ho hem de seguir potenciant al nostre poble. Des de 9:15 del matí fins a les 7 del vespre, jugadors per sota de la posició 100 del rànquing internacional han jugat diversos enfrontaments.